El cel avui matí encara deixava estampes de fred, d'aigua. Els albellons ratgen després de dos dies de ploure. En general, el més habitual arreu és que hagin caigut 20 o 30 litres aquests dos dies passats. És veri que ha plogut molt bé, perquè no ha plogut molta potència en poc temps i per tant ha plogut durant moltes hores, ha plogut molt. Molt i en un moment en què era molt necessari. De tota manera, el missatge que queda després d'haver parlat amb pagesos és que una flor no fa estiu i que no es pot recuperar en una setmana tota l'aigua que no ha plogut aquests mesos passats. Hi ha cultius especialment castigats per la sequera que patim, com són, per exemple, els cereals que ja no podran remuntar de cap manera. Millor li ha anat a la vinya, que ha begut aquestes plogudes en una tongada de fred. És veritat que plou i hi ha humitat, però no hi ha temperatures altes. Per tant, en tema de plagues i malalties, crec que podem estar tranquils. Els fruiters de secat també hauran estat contents, així com les patateres. L'emperò és que el moll no permet entrar als sembrats en plena campanya d'exportació. Una setmana tampoc no és greu. El problema que hi ha aquí és la tensió nerviosa, si mos anem per enrere, i clar, mos torna a donar aigua que fin de setmana aquí ve i se pot allargar, i això és el que mos té preocupat. No és el mateix turem-mos ara i que poguéssim partir dissabte o diumenge, que en el món és d'aquí una setmana esperar a veure'm en què passa, no? Clar, duríem molt de dies aturats.